Els polígons industrials i el reglament del Consell Municipal d'Economia Social centren la reunió de la Comissió Informativa de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació. Les primeres millores als polígons es faran als vellots, on s'invertirà mig milió d'euros. En la reunió també s'ha decidit per unanimitat elevar al el ple l'aprovació de la normativa del Consell Municipal d'Economia Social. Hola, què tal? Molt bona nit. Avui també repassarem altres notícies. Marxarem a Parc Vallès, i és que el grup xinès Wanda, propietari d'AMC Theaters, ha comprat Cinesa, la cadena més gran de cinemes d'Espanya. Casualment, Cinesa va adquirir els cinemes de Parc Vallès quan aquests pertanyien aleshores al grup AMC. Va ser el 2006. Coneixerem els detalls d'aquesta operació a nivell europeu, que supera els 1.000 milions d'euros. L'alcalde aposta per revisar i renovar el model de la Festa Major de Terrassa. Jordi Ballar ho ha anunciat així durant el sopar d'agraïment a totes les entitats i voluntaris que han fet possible la Festa Major d'aquest any. La revisió es farà amb el consens de totes les forces polítiques i amb la implicació de les persones que integren entitats i associacions. La millora dels polígons industrials de Terrassa i el reglament del Consell Municipal d'Economia Social han centrat la reunió de la Comissió Informativa de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació celebrada aquest dimecres a la tarda. En la reunió s'ha decidit per unanimitat elevar al ple l'aprovació d'aquesta nova normativa. La reunió ordinària de la Comissió Informativa de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació ha servit per elevar a ple l'aprovació inicial del reglament del Consell Municipal d'Economia Social. El dictamen, que ha estat recolzat per tots els partits presents amb l'única absència del PP, preveu la creació d'un nou marc de participació per estimular els diferents àmbits d'economia social a Terrassa. D'altra banda, el tema més destacat de l'ordre del dia ha arribat a través de les informacions de presidència. En aquest punt, l'equip de govern ha anunciat la implantació d'un projecte per arranjar els paviments dels polígons industrials. Aquest pla disposa d'una partida inicial de 500.000 euros fins a finals d'any, els quals es destinaran a millorar l'estat tant de les vies de trànsit de vehicles com de les voreres del polígon dels ballots. Aquesta primera actuació també preveu una nova organització dels polígons, agrupant-los en tres grans àrees. En aquest sentit, la partida inicial preveu destinar 136.000 euros a la nova senyalística, la qual serà compatible amb l'antiga i s'aplicarà de manera integral a tota la ciutat. Per últim, la iniciativa també persegueix crear interlocutors que representin les tres àrees industrials redefinides. Està previst que aquest pla d'accions prioritàries valorades en més de 5 milions d'euros s'aprovi aquest divendres a la Junta de Govern. L'any 2006, Cinesa va comprar els cinemes AMC de Parc Vallès. Una dècada després, aquesta empresa, que actualment té propietaris xinesos, torna a recuperar els cinemes de Parc Vallès i totes les sales Cinesa d'Espanya. L'operació s'ha fet a nivell europeu i volta als 1.100 milions d'euros. El grup xinès Wanda ha adquirit Cinesa, la major cadena de cinemes d'Espanya. El conglomerat asiàtic, propietat del multimilionari Guan Genlin, és propietari d'AMC, una empresa americana de teatres i sales de cinema que comprarà la londinenca Odeon, propietària també de Cinesa. De fet, Cinesa és la marca de UCI Odeon a Espanya. Ucio Dion és el principal operador de sales de cinema a Europa, amb un total de 242 sales i més de 2.200 pantalles al Regne Unit, Espanya, Itàlia, Alemanya, Àustria, Portugal i Irlanda, de les que més de 500 pantalles pertanyen a Cinesa. L'operació tindrà un cost que s'aproxima als 1.100 milions d'euros i el grup resultant comptarà amb 627 teatres i més de 7.600 pantalles en 8 països, entre elles els cinemes del Parc Vallès. Cinesa va adquirir els cinemes de Parc Vallès quan aquests pertanyien al grup AMC. Va ser el 2006 en una operació que va incloure altres complexes cinematogràfics del país. Wang Jinling és una de les majors fortunes de la Xina i el seu imperi s'estén al sector immobiliari turisme i oci. El grup Wanda és titular de l'edifici Espanya a Madrid, té interessos a l'Atlètic de Madrid i va voler edificar un projecte d'oci i turisme al sud de la capital conegut com Operació Campament. El president i conseller delegat d'AMC, Adam Aron, ha manifestat que aquesta és una oportunitat única per adquirir la cadena de cinemes líder a Europa i crear el major i millor operador de sala de cinema del món. La transacció està ara supeditada a l'aprovació antimonopoli per part de la Comissió Europea i està subjecta a la consulta del Comitè d'Empresa Europeu. La Fundació Engrunes ha obert una botiga de roba, mobles i objectes de segona mà a Terrassa. L'entitat es dedica a la inserció sociolaboral de persones en risc d'exclusió social i treballa amb 12 ajuntaments, 9 empreses públiques, 10 entitats privades i la Generalitat. Aquest matí l'alcalde els ha visitat per conèixer la seva feina i els seus objectius. La Fundació Engrunes és una entitat privada sense ànim de lucre que fa més de 30 anys que treballa ajudant persones en risc d'exclusió social. Els ofereix suport personal i un treball retribuït que els permeti reincorporar-se novament a una vida social i laboral activa. L'entitat treballa en tres àmbits, construcció, gestió de residus i botigues de segona mà, i ho fa a tota la província de Barcelona. A la tardor de l'any passat van obrir una botiga de roba, mobles i objectes de segona mà al carrer Periodista Graner, al barri d'Ègara però el 90% de la facturació que realitzen provenen de contractes amb l'administració pública fent tasques de recollida selectiva, residus, construcció i manteniment urbà. Per explicar la seva feina i demanar que es tingui en compte en les clàusules dels concursos públics, s'han trobat aquest dijous al matí amb l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, i el tinent d'alcalde de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, i el regidor de Serveis Socials, Noel Duque. Moltes administracions ho estan fent, o sigui, l'Agència de l'Habitatge de Catalunya ha fet reserves de mercat de zones de la ciutat de Barcelona a empreses d'inserció. Nosaltres en fem una d'elles i treballem per l'Agència de l'Habitatge des de fa 14 anys. L'Ajuntament de Sant Cugat també ha fet reserva en la gestió de la recollida de voluminosos al municipi i exemples com, com Sant Cugat i Agència de l'Habitatge és el que perseguim aquí a Terrassa. Raduan El Hadadi té 27 anys. Fa set anys va arribar a Terrassa amb els seus pares i les seves dues germanes. Va estudiar un grau superior de química industrial a la UPC. Després d'un any a un laboratori, aquest va tancar i la seva situació familiar es va complicar. Això el va obligar a buscar una feina. La va trobar gràcies a Engrunes. Aquí estoy contento, porque me gusta estar en contacto con los clientes, vender sobre todo. Aquí sabéis que el comercio... A nosotros los Arabia Ya viene nuestra sangre, claro, y todo bien, ahora estoy bien y ahora me faltan las prácticas de, del título de Grado Superior de Administración de Redes, claro, y el año que viene pienso hacerlas, como tengo un poco de tiempo complicado, solo tengo lunes, pero pienso hacerlas y en el futuro terminar mis estudios, hacer un ingeniería de química o informática. Totes les activitats que realitza en són respectuoses amb el medi ambient, la qual cosa els ha convertit en una entitat referent al territori català i a la resta de l'estat espanyol. De fet, és la primera entitat d'inserció sociolaboral catalana a nivell de facturació i nombre de treballadors. Parlem ara d'una altra trobada que ha fet avui l'alcalde. Ballar, acompanyat del regidor de Serveis Socials, Noel Duque, s'ha reunit aquest migdia amb representants de tres entitats solidàries de Terrassa. La trobada ha comptat amb la presència del president de l'Assemblea Local de Terrassa de Creu Roja, Maria Gallego, el president de Gent Solidària, Carles Soler, i la vicepresidenta de l'Associació Coordinadora d'Ajuda Unida, ACAU, Maria Rosa Sanz. Durant la reunió que ha tingut lloc a l'alcaldia s'ha parlat del, rubber, del rebost solidari. Es tracta perdó, del Rubé. Es tracta d'una iniciativa social que té l'objectiu de garantir a les famílies en situació de vulnerabilitat o risc d'exclusió social l'accés a roba adequada a cada temporada, tant per a nens com per a adults. El 18 de juliol l'Ajuntament farà actuacions per incidir en el rebuig al cop d'estat del 1936, a la dictadura franquista i a qualsevol imposició d'idees i creences. Es tracta d'un acord de junta de portaveus proposat per Terrassa en Comú i que de moment ha rebut el recolzament del PSC, Convergència i Unió i Esquerra Republicana més. El text proposa col·locar una pancarta al porxo de l'Ajuntament on es pugui llegir 18 de juliol mai més i llegir una declaració en el proper ple. La proposta de TEC sorgeix de la iniciativa de diverses associacions per fer una declaració d'entitats memorialistes sobre el 80è aniversari del cop d'estat del 18 de juliol de 1936. La formació defensa que els ajuntaments democràtics han estat des del principi de la transició un dels elements fonamentals per projectar els valors democràtics en la cultura política del país. Per aquest motiu, aleguen que la seva proximitat a la ciutadania és una eina de treball que ha de seguir produint i reproduint la cultura democràtica. Fem una punt sobre mobilitat i és que demà es tallarà el trànsit per obres al carrer Topete, entre el carrer Sant Quirze i el de la Riba. El tall durarà tot el matí, fins a dos quarts de tres. I al carrer de la Rutlla també hi haurà afectacions de trànsit. Des d'aquesta mitjanit i fins a les 5 de la tarda, el carrer quedarà tallat per obres. Al carrer de l'Era es permetrà l'accés als aparcaments i al de la Rutlla es permetrà la sortida dels vehicles dels aparcaments ubicats més amunt del número 56. La UPC ha estat distingida com la millor universitat d'Espanya en telecomunicacions, elèctrica i electrònica. La Politécnica destaca per la qualitat d'aquestes tres carreres, totes elles impartides a Terrassa. En aquesta taula es posiciona en el lloc 21 d'Europa i entre les 100 millors universitats del món. Entre la seva múltiple oferta acadèmica, Terrassa disposa d'una universitat capdavantera en termes de qualitat. Aquest dimecres s'ha conegut que la Universitat Politècnica de Catalunya és líder a Espanya en tres carreres que s'imparteixen al campus Terrassenc. Es tracta de les enginyeries de telecomunicacions, elèctrica i electrònica. En aquesta classificació de prestigi, la UPC es posiciona en el lloc 21 a Europa i entre les 100 millors universitats de tot el món. L'informe editat per Shanghai Ranking Consultancy ha desvelat que l'OPC també encapçala les universitats politècniques de l'estat espanyol en enginyeria i ciències del medi ambient i enginyeria i ciència dels materials. En el cas de l'enginyeria i ciències de l'energia, l'OPC comparteix la primera posició amb la Universitat Politècnica de València. Els tres indicadors en què l'OPC aconsegueix millor puntuació són l'impacte normalitzat de les citacions, les publicacions amb coautoria internacional i les publicacions amb coautoria empresarial. La millora respecte a l'any passat és considerable. En el rànquing acadèmic mundial d'universitats, la Politécnica de Catalunya estava situada entre els 500 millors centres universitaris. Per primer cop, doncs, l'UPC se situa entre les 100 primeres places a nivell mundial, veient així premiats els seus esforços per impartir un ensenyament de la màxima qualitat. Un centenar de clients d'Endesa, sobretot comerços, s'han quedat sense subministrament elèctric aquest matí. El tall que ha començat a quarts d'onze del matí ha afectat a carrers del centre històric com el de la Palla, la Fontvella, Gabatxons o el carrer Cremat. Segons la companyia, el tall ha estat com a conseqüència d'una avaria en un cable subterrani que forma part de tres centres de transformació. Operaris d'Endesa han treballat per restablir el subministrament, que ha tornat al llarg del matí gràcies a que s'ha pogut aïllar el tram de cable variat i alimentar els clients per vies secundàries. Segons fons Endesa, el tall ha acabat afectant un total de 904 clients. Durant el matí s'ha anat restablint el servei, així que la durada del tall ha estat variable. El PSUC Viu ha organitzat aquest dimecres a les 7 de la tarda la presentació del llibre sobre memòria històrica Me lo decía mi abuelito, d'Albert Valenzuela. Es tracta d'una crònica que narra, a través d'un relat personal, l'experiència republicana i la repressió franquista. La publicació vol ser un homenatge als represaliats durant el franquisme. L'acte ha tingut lloc a la casa del poble Manuel Linares i ha comptat amb la presència de l'autor i de Felipe Moreno, militant antifranquista i representant de la xarxa de suport a la querella argentina contra el franquisme. La publicació del llibre s'ha fet coincidint amb el 80è aniversari del cop militar contra la Segona República de 1936. Avui els esports els protagonitza l'hoquei i herba. Comencem amb els rivals que tindrà l'Atlètic a la primera ronda de l'Eurohockey League. Són el Kelbur i el Dinamo Kazan. Bambridge, a Irlanda, acollirà del 7 al 9 d'octubre la primera ronda de la màxima competició continental de clubs. Només el primer classificat de cada grup tindrà el bitllet per a la següent eliminatòria. L'Atlètic ja coneix els rivals a la primera ronda de l'Eurohockey League, la màxima competició continental de clubs que es disputarà a la localitat irlandesa de Bambridge del 7 al 9 d'octubre. L'equip de Dani Martín, que substitueix Roger Pallarols a la banqueta de Can Sales, està enquadrat al grup D i tindrà com a adversaris el Kelburn Escocès i el Dinamo Kazan Rus. Només el primer classificat de cada grup tindrà el bitllet per la següent ronda no han de passar aquesta primera eliminatòria ni la Gara ni el Polo, els altres dos representants de la Lliga Espanyola com a campions de Lliga i de Copa del Rei, respectivament. El campió de l'Ea Kela la temporada passada, al campong holandès, està al grup A amb el Poznan polonès i el Holcomb anglès. L'Hamburg alemany és el favorit per passar ronda en un grup B que també l'integren el Cardiff galès i l'Amsicora italià. Finalment, el grup C el formen el Royal Leopold Belga, el Saint-Germain francès i l'equip anfitrió, el Bumbridge d'Irlanda. I amplia representació terrassenca a les seleccions sub-21 i sub-18 d'hoquei herba. Fins a 9 jugadors formen part en l'última concentració del combinat de Roger Pallarols, que es concentra a partir d'avui a Terrassa i a Sant Cugat. 17 de garens viatjaran amb la sub-18 a l'Europeu d'Irlanda. La selecció espanyola masculina sub-21 d'Uquí i concentra a partir d'aquest dijous a Terrassa, on seguirà preparant la seva participació al campionat del món de la categoria. No ho feia des del passat mes de novembre. De la llista de 23 jugadors convocats pel seleccionador, l'agarent Roger Pallarols no són terrassencs. Per preparar el Mundial, que se celebrarà a l'Índia el proper desembre, la sub-21 s'entrenarà en doble sessió i disputarà un total de 3 amistosos amb la selecció absoluta d'Escòcia. Tots tres es jugaran a les instal·lacions del Júnior a Sant Cugat. El primer d'ells, aquest divendres, a la una de la tarda. Dissabte, a tres quarts de cinc de la tarda i dilluns a les deu del matí, es jugaran els altres dos. D'altra banda, ja estan tancades les llistes de jugadors i jugadores de la selecció sub-18 que la setmana vinent disputen el Campionat d'Europa a Cork i Irlanda. Vuit agarenques han entrat finalment a la llista de 18 de l'equip femení. Marina Folk, Clara Badia i Anna Barba de l'Atlètic, Clara Pineda, Laura Bruguera i Clara Icar del Club Deportiu Terrassa i Carla López Llaudé i Marta Fuentes de la Gara. La representació local encara és més àmplia, la selecció masculina Sub-18, amb un total de 9 jugadors terrassencs, la meitat de l'equip. 5 d'ells són de l'Atlètic, Roc Badia, Sant Cortès, Pol Solà, Marc Escudé i Jan Julià, 3 del Club Egara, Xavi Gispert, Jaume Torres i Marc Enrequesens, i un del Club Deportiu Terrassa, Pau Massip. Abans de viatjar a Irlanda, les dues seleccions Sub-18 es concentren a Terrassa. L'alcalde aposta per renovar el model de la festa major de Terrassa. La revisió es farà amb el consens de totes les forces polítiques i amb la implicació de les persones que integren les entitats i associacions. La idea de l'Ajuntament és reforçar els actes de cultura tradicional, però alhora introduir elements nous que representin a tots els ciutadans. La festa major d'aquest any ha estat... L'Ajuntament ha ofert aquest dimecres a la nit a l'entorn de la piscina de Vallparadís un sopar com a agraïment a les entitats, persones i voluntaris per la seva participació i implicació a la festa major de Terrassa 2016. Es tracta d'un acte de reconeixement ja habitual un cop acabada la festa gran de la ciutat, festa que, recordem, va finalitzar el passat 6 de juliol. El sopar ha estat presidit per l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, el qual ha estat acompanyat per diversos representants dels grups municipals. En el seu Parlament, Ballart ha reconegut que ha arribat el moment de revisar i renovar l'actual model de la Festa Major. És veritat que la Festa Major s'ha d'anar millorant, anys i any i és veritat doncs, que s'ha arribat el moment de, de revisar i de, i de renovar el model, sobretot per diverses raons. En primer lloc, per, per reforçar i per donar encara més identitat i més personalitat a aquells actes que donen personalitat a la festa, eh? i em refereixo sobretot als actes de, de les entitats de cultura popular i tradicional de la ciutat que jo crec que són actes que s'han de reforçar i s'han de preservar i en segon lloc també per, per introduir elements innovadors elements uh, singulars uh, a la festa major que també l'obrin a altres col·lectius de, de la ciutat per fer que, que de veritat la festa major expressi la, la diversitat de, de la nostra ciutat. L'alcalde ha afegit que aquesta revisió s'ha de dur a terme amb el consens de totes les forces polítiques representades al consistori i amb la implicació de les persones que integren les entitats i associacions. El Quartet Brossa celebrarà el seu desè aniversari amb un concert al Festival Grec. Serà aquest dissabte al Mercat de les Flors. Faran una actuació envoltats dels amics que els han acompanyat durant tot aquest temps, recordant diverses col·laboracions i propostes que han fet durant la darrera dècada. El Quartet Brossa està de celebració, fa 10 anys i s'estrena al Festival Grec com a cap de cartell. Serà el proper dissabte 16 de juliol al Mercat de les Flors, a les 10 de la nit, on faran un concert d'aniversari envoltats de bona part dels amics que els han acompanyat durant tot aquest temps. La formació farà una mirada enrere per recordar diverses col·laboracions i moltes de les propostes que han portat a escena. Començarem amb una sonoritat estricta del Quartet de Corda i en, definint també i demostrant la voluntat que tenim de col·laborar amb músics diversos, tant amb cantants però també amb altres tipus d'instrumentistes doncs s'hi aniran sumant elements elements com, no sé, bateria, trompa, altres instruments allunyants de la corda i també hi aniran apareixent altres elements escènics com, doncs, mappings un actor i i um, jocs de llums doncs, que seran interessants i que ajudaran, ajudaran a, aquest, a donar aquesta idea. Els integrants del quartet han hagut de fer una tria perquè els acompanyin dissabte. Des de Judit Nederman, que aquest dijous ultimava els assajos amb els músics, fins a Maria Rodés Maika Makovski, Astrud i Litus, entre d'altres. Tot plegat, mantenint la seva singularitat i amb la voluntat de continuar traspassant fronteres artístiques i musicals per trobar espais comuns amb els sons més diversos. La veritat és que ha estat un, un gust enorme perquè a la que hem començat a demanar als, a tots els als amics, perquè realment són artistes amics, a la col·laboració, tothom de seguida ha accedit a col·laborar, a participar en el desè aniversari, amb un, molt carinyo i molta, molta emoció per fer-ho i, i formar part d'aquell dia que, que per nosaltres realment és especial. No? El concert, que porta el títol Companys, serà un crescendo des del quartet de cordes a soles fins a acabar com una festa amb més de 20 músics dalt de l'escenari. Aquest no és l'únic projecte que ocupa actualment els integrants del Quartet Brossa. La seva activitat tan transversal, de moment, no els dona treva. I tot i que tenen previst treballar en un nou disc el proper any, ara mateix tenen l'agenda ben plena. Madrid, Pals, Cadaqués, amb músiques del segle XX i XXI i de gira amb Maika Makovski, amb qui obriran el mercat de música viva de Vic. Doncs ja ho sabeu, al Mercat de les Flors, aquest dissabte a les 10 de la nit. El Quartet Brossa celebrarà el seu desè aniversari. Ens acomiadem amb aquest apunt cultural. Gràcies per la vostra atenció. Sabeu que podeu continuar informats a través del terrassadigital.cat i del Facebook i el Twitter. Que vagi molt bé la nit i ens tornem a veure demà.